Per Festa Major, l'Ajuntament ha anunciat un conjunt de talls de trànsit que afectaran el transport públic i privat. Han entrat en vigor aquest dijous i es mantindran en efecte fins les 5 de la matinada de dimarts. En primer lloc, ja s'ha restringit la circulació de busos per la Rambla d'Ègara, entre la plaça d'Aldorer i la FAC Cultural. L'alternativa en direcció nord és al carrer Arquimedes i en sentit sud al carrer Galileu. Totes les línies de bus que habitualment circulen per la cèntrica artèria hauran de canviar el seu recorregut. S'han habilitat 4 parades alternatives a les cantonades dels carrers Bruc, Volta, Plaça del Progrés i Watt. D'altra banda, la cursa atlètica popular de dissabte afectarà també el trànsit per l'avinguda 22 de juliol. Els autobusos que van cap al nord ho faran per l'Àngel Sallent. Alhora, els que es dirigeixen a l'oest aniran per les avingudes de Jaume I, Abat Marcet i Josep Tarradellas. Un altre esdeveniment que afectarà el trànsit serà el Castell de Focs de dimecres al vespre. Això obligarà a tallar la cruïlla de les avingudes de Josep Tarradellas, l'Abat Marcet i la Ronda de Ponent. Els recorreguts de transport públic que normalment hi circulen ho faran per la carretera de Rellinars i el passeig 22 de juliol. Per evitar fer ús del cotxe aquella nit, també es disposarà d'un servei especial d'autobusos per arribar als barris. Un total de 6 línies sortiran des de la plaça Lluís Companys. Totes aquestes restriccions afectaran també les vies d'accés als pàrquings del centre. Les persones amb mobilitat reduïda amb targeta podran fer servir les places reservades dels aparcaments públics, les de la zona blava sense extreure tíquet i els llocs exclusius als carrers Indústria, Vallhonrat i Infant Martí. Amb tot, l'Ajuntament recomana fer servir transport públic o maneres alternatives de desplaçar-se per la ciutat, com ara a peu o en bicicleta. Divendres, dissabte i diumenge de Festa Major, moltes línies de busos funcionaran fins la matinada per facilitar l'accés a les activitats. Si cal fer servir el cotxe, s'aconsella evitar els carrers Arquimedes i Galileu i utilitzar les rondes com itinerari alternatiu.